Advocats del Casal de la Torre de Nonfolri i Manilles, dels Castellers de Vilafranca, estan remenant bastant el folre i les manilles. Tot i això, el donen per bo. Aquesta vegada sí, els Castellers de Vilafranca. No el veiem gaire clar, sincerament, aquest castell, i és que les manilles estan remenant bastant. Tot i això, esperem que s'aconsegueixi assentar amb tot el pes damunt del castell. Una torre de nou, doncs, que recordem, va ser clau l'any 95, i és que la descarregaven per primera vegada, traient-se una espina de sobre que feia molt de temps que portaven clavada els Castellers de Vilafranca. No només l'aconseguien carregar, sinó que l'acabaven descarregant. Des de llavors, doncs, recordem que l'han portat a plaça diverses ocasions. Veurem si avui, doncs, torna a ser una d'aquelles torres de nou amb què ens tenen acostumats els de Vilafranca últimament. De moment tenim el pis de dosos col·locat, la torre que està patint a les rebrincades pròpies d'aquest castell. Tot i això, és un castell traïdor que en qualsevol moment es pot perdre. De moment tenim la secadora col·locada, estan força bé, sincerament. Aquesta torre de nou, Folre Manilles, els Castellers de Vilafranca la carreguen en aquests moments. Torre de nou, Folre Manilles, carregada als Castellers de Vilafranca. Veurem com salven la sortida de la canalla. Baixa l'enxaneta i la secadora amb la serenitat que també ha estat important, doncs, de cara a tranquil·litzar el castell. Baixen els dosos i ara sí, doncs, serà torre de nou amb Folre i Manilles descarregada dels Castellers de Vilafranca. Una torre de nou que començava amb alguns dubtes, però tot i això ha estat descarregada, tal com veien, amb el 4-9 amb Folre i l'agulla, amb molta seguretat. També molt bo i molt important de les manilles. Resulta la sortida de canalla, hem vist que allà s'hi han hagut d'apretar i de fer la seva feina, de ficar-li un plus de seriositat i de concentració a la feina. Però vaja, el que dèiem també és l'experiència acumulada amb aquest tipus de castell, que et dona una seguretat que fins i tot, com dèiem al començament, amb algunes, doncs, revinclades que anaven de baix cap a dalt, al final fins i tot se començava a girar una miqueta, però sense, en principi, masses problemes per als castellers de Vilafranca. També des de la perspectiva que teníem, que comentàvem justament, a diferència dels minyons, també era més difícil de veure alguns d'aquests detalls, però vaja, s'ha vist prou bé, prou segur, aquest des de nou en Folre Manilles.